bienvenidos a todos, benvinguts a tots. Bé, avui és el primer dia, perdoneu, que em poso aquí en el micro, avui és el primer dia que estem gravant aquests vespres financers, així que aprofito una mica, no només ara per presentar l'Anna Gené, que avui ens parlarà una mica de com invertir en el sector immobiliari com un professional i una mica els reptes i oportunitats que veuen al mercat immobiliari aquí a Barcelona, sinó també fer una mica d'explicació de què són els vespres financers, per què fem aquest tipus de reunió i quin és l'objectiu últim que tenim amb aquestes sessions que molts de vosaltres heu anat vinguent i que sabeu que estem tractant una temàtica molt variada, no? Sabeu que aquestes sessions tenen un marcat accent acadèmic, volem que siguin útils i donar-vos les eines per anar desenvolupant criteri per jutjar i avaluar la solvència de diferents productes financers. Sabeu que després ens agrada que en el torn de preguntes que sigui el més dinàmic possible i que aquestes sessions us siguin útils per enriquir i adquirir criteri, no? Avui, ja passant a la ponent d'avui, que a més li agraeixo molt especialment perquè té una agenda de bòlit i que avui puguis estar amb nosaltres, però l'Anna Gené, poder algú de vosaltres ja la coneixeu, sabeu que és la CEO de Aguirre Newman aquí a Barcelona, experta en el sector immobiliari i molt especialment del de Barcelona, que se'l treballa des de fa molts anys, va començar la seva carrera com a auditora a KPMG, si no crec malament, auditant companyies immobiliàries, i d'allà va donar el salt a la indústria. A part, que no surt en el seu currículum, però que explica moltes coses d'ella, és una persona molt compromesa amb la ciutat i amb la societat civil d'aquí, participa activament a Barcelona Global i al Círculo Eqüestre, i avui l'hem convidat perquè doni una mica la visió de què fa o com aproxima un professional als actius immobiliaris, com els valora, en què es fixa, quin tipus de mètriques utilitza, etc. I una mica també que ens expliqui o ens parli del mercat a Barcelona, que també coneixes. I moltíssimes gràcies a vosaltres per venir i, com sempre, la idea és que l'Anna ens faci una intervenció inicial de 40-50 minuts i que després tinguem temps de fer preguntes. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies, Lluís. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Encantada d'acompanyar-vos aquest vespre i us explico una miqueta quin és el programa que m'agradaria desenvolupar avui, però sobretot el que m'agradaria és adequar-me a quins poden ser els vostres interessos dintre del món immobiliari. Jo havia pensat dedicar una part important del temps que tenim a explicar-vos el mercat d'inversió immobiliària professional, és a dir, aquests grans fons que veiem a la premsa que estan invertint a Espanya, que estan invertint a Catalunya, com és el cas de Blackstone, Deka, Cerberus i tots aquests, quin és el marc general, com es mouen, quins són els seus criteris de decisió, com explicava el Lluís, explicar-vos una miqueta què està passant a Espanya i fer focus també a Catalunya i a Barcelona, sobretot a partir de l'1 d'octubre, que és una situació que va posar una miqueta, diguem, en entredit què podia passar a nivell d'inversió immobiliària i us explicaré quina és la situació que hi va haver i en quina estem a data d'avui. I quan acabem aquesta part així com més de l'immobiliari més professionalitzat, entraríem a parlar de la inversió immobiliària que tot particular es planteja a la seva vida, que és la d'adquirir un habitatge. També parlarem d'aquesta mena d'inversió i després ja obrirem torn a les preguntes, si us sembla bé. Començant per la primera part, aquesta part de l'immobiliari, de la inversió immobiliària professional, m'agradaria donar-vos una miqueta de marc general, qui està invertint, com estan invertint, etc. El mercat de la inversió immobiliària a la que em faig referència és un mercat molt professionalitzat, molt internacionalitzat, són fons i són grups que tenen una gran capacitat per aterrar a un mercat, que quan parlem de mercats no parlem de països, parlem de ciutats, eminentment, tenen molta capacitat d'aterrar en un mercat, en una ciutat, i analitzar-la profundament, fer-se una idea de com és i començar a invertir. Perquè el que sí que tenen és moltíssima liquiditat, hi ha molts diners al món provinents de fonts diverses, des de petits estalviadors que s'organitzen en fons immobiliaris fins a grans fortunes, que tradicionalment sempre han destinat una part d'aquesta liquiditat a la inversió, després en destinaven una altra part a renda fixa, renda variable, inversions alternatives, etc. Sempre hi ha hagut una distribució, però sí que és cert que en aquests darrers anys
l'immobiliari ha recepcionat diners que ja estava previst que vinguessin a l'immobiliari i també diners que en altres moments, que històricament s'havien destinat a altres alternatives d'inversió. Però donat, com és el cas, per exemple, de la renda fixa, que ha estat donant unes rendibilitats tan baixes, hi ha hagut diners que s'han redreçat a l'immobiliari i també en determinats entorns de renda variable que s'han vist inestables en diferents períodes dels darrers anys, també han anat a redreçar-se a l'immobiliari, amb la qual cosa l'immobiliari s'ha trobat amb moltíssima liquiditat buscant operacions. I, per curiós que sembli, doncs, en els fons, a les grans socimis, després en parlarem d'aquesta figura de les socimis, han tingut moltíssima facilitat per recollir diners arreu del món, diners internacionalitzats, i arribaven aquí amb ganes d'invertir i no trobaven operacions, perquè no hi havia projectes immobiliaris en venda o els costava engegar-los justament per aquesta escassetat de producte. Com us comentava, doncs és aquest mercat més sofisticat i més internacionalitzat, però el nostre mercat també té jugadors locals que s'orienten bé i que, a més, tenen un avantatge en relació a aquests altres fons, que és que quan estem en períodes de recessió, que aquests fons el que fan, justament perquè són tan sofisticats, poden, de la mateixa manera que han aterrat, se'n van a uns altres mercats que veuen millors, doncs els locals moltes vegades tenen una percepció de risc diferent i aprofiten aquests períodes recessius per invertir. El cas paradigmàtic que tenim a Espanya és l'Amancio Ortega, que en aquesta darrera crisi que vam tenir, aquesta crisi llarga, que es va acabar el 2017, que va començar... Perdoneu, que aquesta crisi llarga que va ser del 2007, sí, al 2014 aproximadament, va aprofitar per fer-se amb alguns dels millors edificis de la Castellana o de Passeig de Gràcia. I a l'immobiliari, al final, en el que consisteix, que és difícil orientar-se i és difícil també atrevir-se, és en comprar bé i no tenir pressa per vendre. I comprar bé és en els períodes baixos del cicle. Què passa? Que normalment els diners es retiren en els períodes baixos. Però si tu tens una capacitat d'anàlisi perquè coneixes el territori, clar, tenir l'oportunitat de comprar edificis a Passeig de Gràcia o a la Castellana, que normalment no estan en venda, com us explicava abans, i tenir l'oportunitat de sobte trobar-ne en venda i a preus rebaixats, doncs és el moment de fer les oportunitats. I volia explicar-vos una miqueta la diferència de decisions o de comportaments que de vegades tenen aquests internacionals tan sofisticats en relacions locals que moltes vegades saben aprofitar millor les ocasions. Parlem doncs de tipologies del mercat d'inversió. Faré ara un resum una miqueta de trasgruixut, tinguem una orientació de la tipologia de fons, de grups que hi han invertint i els dividiríem en grups en funció de quin és el nivell de risc que ells estan disposats a assumir. Com en qualsevol altra tipologia d'inversió, hi ha aquells jugadors que són sumament adversos al risc i que només van cap a operacions que els donin una gran seguretat, una gran solvència i a canvi estan disposats a tenir una rendibilitat més baixa. I després també hi ha aquella mena de fons, aquella mena de grups que la premsa en diu envoltors, però que nosaltres en diguem oportunistes, que justament el que busquen és entorns insegurs, entorns de crisi, entorns que la legislació canviï molt sovint. Llavors, aquest diner que no pot assumir aquesta mena de risc es retira i ells, en canvi, se senten còmodes aquí, fan apostes molt fortes, però, clar, lògicament, a canvi d'assumir aquest risc tan alt, el que volen és rendibilitats molt elevades. Durant aquest període de crisi que vam tenir, és cert que a Espanya van aterrar aquesta mena de fons en el moment en què van veure que els balanços de les entitats financeres estaven infestats d'actius immobiliaris que havien hagut d'assumir a causa d'impagaments, a causa de dacions en pagament també, i els bancs els estaven assumint involuntàriament, ells no tenien vocació, òbviament, de fer-se amb tota aquesta tipologia d'actius, i els fons van aterrar aquí sabent que les entitats financeres la seva voluntat era vendre
I quan ja es va crear Sareb, que coneixeu aquest vehicle, que aquest vehicle simplement el que va fer és a les entitats financeres que no tenien capacitat, que van ser sobretot diverses caixes, les gallegues, Caixa Catalunya, Bànquia, que no tenien capacitat de fer les provisions que requerien assumir aquests actius, doncs simplement el que van fer va ser comprar-los. Van rebre, ja ho sabeu, ajuts, que en realitat va ser un préstec de la Unió Europea, però la voluntat era liquidar aquests actius, vendre'ls de manera que poguessin tornar tots aquests préstecs i tenen un període de temps i s'ha de veure si seran capaços de, amb les vendes dels actius, poder tornar tots aquests diners. Què acabarà passant? Doncs molt probablement que no podran tornar. Aquesta és la realitat, perquè han anat venent amb una cartera que era d'actius eminentment sol, pendent d'urbanitzar en gran mesura, i després també d'habitatge, que estava en zones que no hi havia demanda d'habitatge. Aquesta és la realitat. Llavors, ells han anat venent, aquests fons oportunistes han anat assumint risc, però clar, el primer que s'ha venut és el millor. I aquesta cartera s'ha anat descremant. Aquesta és la realitat del que ha anat passant. Què pot passar? Si el mercat continua a l'alça, pot ser que acabem en equilibri, però és complicat, és complicat. Jo no m'atreviria a fer una aposta de què acabarà passant. Doncs tornem al principi. Tenim aquests fons que comentava que són els oportunistes que se senten còmodes en entorns de risc. Tindríem els altres fons que us explicava al principi, que són aquest grup que necessiten entorns molt solvents. Per exemple, el paradigma és un fons alemany, com pot ser Deka, que normalment són diners que provenen d'estalviadors, de petits estalviadors. Llavors, òbviament, el que volen és que aquests diners, encara que donin una rendibilitat baixa, però que s'assegurin. Llavors, el paradigma d'aquesta tipologia d'inversió seria un edifici d'oficines o un local en una zona prime que tingui un contracte a llarg termini amb un arrendatari solvent i que en el cas que aquest arrendatari al final del període se'n vulgui anar, l'actiu per si mateix sigui tan atractiu que sempre pugui tenir altres arrendataris. Però ells el que volen és que el flux de renda no s'interrompi. És aquest el paradigma del que ells on volen invertir. I després, enmig d'entre aquests oportunistes i aquests altres que serien tan adversos al risc, tindríem una tipologia d'actors que en els que som immobiliaris són els que més ens agraden perquè són els que fan coses, els que no només inverteixen per tenir una renda fixa o no només els que inverteixen en entorns molt oportunístics, que són els que nosaltres anomenem els value added. Què fan? Doncs afegeixen valor. Són els que poden comprar un sol A22@, desenvolupen un projecte arquitectònic d'un edifici d'oficines, per exemple, assumeixen el risc de comercialització d'aquest edifici i el posen en un flux de renda. Llavors, aquest paquet ja podria passar, un cop ja han fet tota aquesta cadena de valor immobiliària, ja podria passar a vendre's a una tipologia d'aquest fons més core. Nosaltres en diguem aquests els més adversos al risc. Value added, perquè tingueu una idea, perquè com surten a premsa, perquè sapigueu, seria un cas com, per exemple, Meridia. Meridia és una Socimi que, a més, està basada a Barcelona, que fa aquesta tipologia d'operacions. També poden comprar un edifici d'oficines que, per exemple, necessiti rehabilitació perquè estigui obsolet, necessiti canviar el clima, necessiti canviar les instal·lacions, necessiti canviar el layout, o un edifici que estigui buit i que llavors ells assumeixen un risc de comercialització. Són aquesta tipologia d'operacions. I per què deia que ens agraden? Doncs perquè tot sovint les parts de les ciutats que estan per desenvolupar urbanísticament, a Barcelona encara n'hi ha. Nosaltres tenim la concepció que Barcelona és una ciutat acabada, però encara hi ha bosses de sòl que s'han de desenvolupar i que s'han d'estructurar urbanísticament. Seria, per exemple, el cas de la Marina de la Zona Franca, la Marina del Prat Vermell. Tot això era una zona anteriorment industrial i que a data d'avui l'ús urbanístic canvia, que és el residencial, però hi ha d'haver gent que aposti i que urbanitzi tota aquesta zona. I l'altra zona seria la Sagrera. La Sagrera també és una altra bossa de sòl molt important que queda per fer.
I en el seu dia va ser Poblenou l'àrea que es va denominar 22 arroba. 22 arroba, no sé si sabeu la història, que van ser una sèrie d'illes que es van delimitar que tenien la qualificació industrial. L'urbanisme a Barcelona tenen unes claus urbanístiques, o sigui, gairebé, per exemple, perquè us feu una idea, gairebé tot l'Eixample és una clau urbanística 13A, que la clau 13 permet una diversitat d'usos. La finca la pots destinar a oficines, habitatge i fins ara a hotel, però ja sabeu que ara hi ha una moratòria. I a Poblenou, aquestes illes, que ara són 22 arroba, en el seu dia eren industrials, que la clau urbanística és 22A. I eren illes que estaven d'indústries obsoletes, indústries algunes d'elles de subsistència, i urbanísticament es va fer una feina fantàstica, es va aprovar un pla que va ser, a més, aprovat per unanimitat per tots els partits polítics de l'època, cosa que a data d'avui sembla bastant complicat que es pugui arribar a consensos així, però va ser, o sigui, hi va haver una col·laboració públic-privada una mica espontània, però que va funcionar molt bé, que urbanísticament es va planificar bé què s'havia de fer amb aquell sòl que havia quedat obsolet i que se li podia donar molt més aprofitament, no només immobiliari, sinó per la ciutat, sobretot, i aquest 22A, que significa indústria, a Barcelona, se li va donar aquesta impronta de modernitat amb el 22 arroba. Clar, que l'any 2000 l'arroba era, vamos, el súmum de la modernitat, no? I ara ens queda una mica així com més vintage, però en aquell moment era el més. I es va fer un projecte molt ambiciós de dir, volem que les empreses que estan buscant seu al sud d'Europa triïn Barcelona i trobin l'espai immobiliari per establir-s'hi. I la realitat és que ha estat així. I quan dic col·laboració públic-privada és que el sector públic va fer la seva feina, que és que va presentar un projecte urbanístic atractiu, pensant d'una manera ambiciosa, i el sector privat, tota aquesta mena de fons, i aquí en van venir molts de valor afegit, va fer la seva feina de dir, molt bé, aquí hi ha una oportunitat, vaig a desenvolupar un projecte urbanístic, compro un sòl, desenvolupo un projecte i tracto d'atraure aquesta tipologia d'empreses. I la realitat és que 22 arroba, tota aquesta zona, no sé si la coneixeu bé, però és realment increïble en què s'ha convertit. Hi ha zones que estan molt desenvolupades i d'altres menys, però també està bé. La ciutat ha d'anar al ritme de la demanda i 22 arroba ha pogut fer això. I ara justament ens falta espai i comencen a posar-se en marxa més projectes d'oficines, sobretot, perquè l'immobiliari té un problema, que és que des que detecta la demanda fins que entrega el producte poden passar 3 anys, anant ràpid. I clar, ara estem en una situació de molt poca disponibilitat de metres quadrats d'oficines. 22 arroba en concret està concentrant moltíssima demanda, hi ha molt poca disponibilitat i ara estem arrencant projectes immobiliaris. Sortiran d'aquí 2-3 anys i a veure com està el mercat. Aquest és el problema de l'immobiliari també, que els cicles et poden agafar en un moment amb el peu canviat. Això ho vam viure, per exemple, en el cas de Plaça Europa, dintre del mercat d'oficines. Plaça Europa, suposo que ho teniu identificat, que està a l'Hospitalet, és aquell entorn d'edificis de gran alçada que està... En el moment hi havia només Ikea. Recordo que deien Plaça Europa, sí, allà on està l'Ikea, que era com, bueno, aquella zona nova, no? Què va passar amb Plaça Europa? Doncs que a diferència de 22 arroba que s'ha anat acompassant, perquè desenvolupar els PEMUs de les illes és més complicat, perquè la propietat està fraccionada i requereix un procés urbanístic més complex, a Plaça Europa van sortir tots de cop en el pitjor moment de la crisi. I les rendes, tots els Excels que s'havien fet aquests fons d'inversió, doncs els van haver de corregir un 30%. I un 20%. L'immobiliari té aquestes coses, que quan t'enganxa el cicle dolent, doncs ho passes malament. Ara també és cert que t'enganxa un cicle bo i moltíssima gent, la veritat és que li van molt bé les coses sense necessitat de que potser hagi fet una gran anàlisi ni coses gaire sofisticades. És a dir, el cicle per nosaltres és vital. Dit això, m'agradaria explicar-vos una mica quines són les rendibilitats que, segons els usos immobiliaris, estan exigint a data d'avui els fons d'inversió, perquè tingueu una miqueta una idea. Com us explicava, a l'hora d'abordar una operació, el que et determina
quina rendibilitat exigeixes és el risc que tu li atribueixes a aquesta tipologia d'inversió. I dintre de la inversió professionalitzada, que s'invertiria en oficines, logística, retail i habitatge, el que es considera de més risc és la logística. Per què? Doncs justament perquè moltes vegades el que passa és que les naus industrials o les naus logístiques, si et marxa l'arrendatari, de vegades són poc flexibles per a altres usuaris. És a dir, l'univers de possibles usuaris és més reduït i, a més, doncs, tens la percepció de que probablement hauràs d'adequar-la a uns nous requeriments. Llavors, què s'està demanant a la logística a data d'avui? També haig de dir que l'e-commerce que està explotant arreu del món i en el nostre territori també, i us diria que especialment perquè Catalunya està esdevenint un hub logístic, ja hi ha algunes empreses, en concret el líder del segment, que és Amazon, que ha posat el seu dit d'or a Catalunya no només per donar servei a Barcelona i als seus voltants, sinó per donar servei al sud d'Europa. Per quin motiu? Perquè geoestratègicament França, a priori, seria el lloc idoni, però tant fiscalment com els costos de personal són tan complicats que prefereixen obviar França i han aterrat a Catalunya amb aquesta voluntat d'esdevenir, de muntar aquí un hub logístic. I una cosa que també, perdoneu que me n'estic anant una miqueta i ara torno a les rendibilitats, que és el que comentaríem, però és interessant perquè l'immobiliari al final t'explica molt del comportament d'una societat, molt de les tendències, i en el cas de la logística ens hem de preparar per veure si volem seguir comprant per e-commerce, hem de ser conscient que tot aquest producte que ens arriba a casa nostra no ens ve per dron des de Xina, ens ve perquè està emmagatzemat al costat de casa nostra. I a data d'avui tenim un problema que els ajuntaments, en general, no han planificat sòl logístic per poder encabir tot aquest producte. I ara estem en uns percentatges molt baixos en relació a UK, a Gran Bretanya, que dintre del que és la nostra zona d'influència són els que utilitzen més l'e-commerce, però nosaltres estem menys del 5% del total de les compres, les fem per e-commerce. Però la gent jove, que encara no té poder adquisitiu, el que sí té és la mentalitat de l'e-commerce. I ells són capaços de comprar coses que a nosaltres ni se'ns acudiria comprar-les per e-commerce. Ells són capaços de comprar qualsevol cosa per e-commerce. I llavors, la societat ha de veure com resolem això immobiliàriament o si li donem un tom a l'e-commerce, perquè no sé si tots els productes és imprescindible que estiguin a casa nostra en menys de 24 hores. Això s'ha de fer una reflexió, perquè també hi ha una qüestió de transports, hi ha tota una qüestió que hem de veure com la resolem. Doncs tornant, perdoneu, a aquest binomi risc-rendibilitat, el que seria el producte logístic, que és el que se li assumeix més risc, estaríem entorn al 5,75-7%, en un interval aproximat. Estic dient, i això dependria moltíssim de l'actiu, de les zones, etc. Però perquè tingueu un ordre de referència. Oficines estaria entre el 5 i el 6% i retail, és a dir, locals comercials en zona prime, és el que es considera de menys risc. A més, els contractes que s'afirmen són molt a llarg termini i sempre hi ha demanda dels eixos prime. Estaria entorn al 3,5-5%. Aquí també m'agradaria explicar-vos una miqueta tendències que nosaltres estem observant del retail, que hi ha diferències en relació a uns anys enrere, que és que les firmes de moda ens estan dient que venen menys i plans d'expansió que tenien previstos els estan refredant. Què està passant? Part ho explica l'e-commerce, part, però també que un altre cop el comportament de la gent jove que ens marca una miqueta les tendències, en comptes de la seva renda disponible destinar-la a roba, que són els principals, parlo de les firmes de moda perquè són els principals ocupants dels eixos prime tradicionalment, aquesta renda disponible prefereixen destinar-la a tecnologia, iPads, iPhones, etc. També experiències, prefereixen viatjar, prefereixen anar a sopar, prefereixen altres coses que no pas la roba i llavors ara estem en un moment una miqueta de reinvenció. Perquè tingueu una idea,
Passeig de Gràcia, que és el lloc on totes les grans firmes volen estar, tant les de luxe com les de low cost, perquè Passeig de Gràcia és un cas bastant particular al món, que és meravellós. Jo crec que és fantàstic que hi hagi aquest mix perquè ningú se sent expulsat i és inclusiu de totes les classes socials, de totes les edats, de totes les procedències. El que sí estem observant és que anteriorment teníem moltes firmes que ens deien volem entrar a Passeig de Gràcia quan hi hagi una vacant, avisa'm, i moltes vegades ja ni passava per nosaltres perquè els mateixos propietaris ja sabien quins operadors podien entrar. A data d'avui el que ens està passant és que operadors que tenen un contracte a llarg termini ens diuen em queden 8 anys, si trobes algú, jo marxo abans. O sigui, no tenim aquest vacancy violent que és tanco la persiana i el local està buit i amb el típic rètol de casa nostra o d'algú de la nostra competència, però sí que algunes firmes consideren ja que no volen estar en uns eixos tan prime pagant tant. Conseqüències d'això, que moltes vegades ja tornem una miqueta més als consells més pràctics, no? Petits estalviadors que tradicionalment havien invertit en locals comercials, jo ara els dic, si no és en eixos prime, pensa-t'ho molt, perquè ara hi haurà una concentració, és a dir, si l'eix prime ja està patint una mica de símptomes de canvi, que hem de veure com s'estabilitza, però que molt probablement el que acabarà passant potser és una correcció de rendes o com a mínim congelació de rendes, perquè fins ara anàvem creixent, jo els eixos que no són prime, ara mateix faria una aturada i miraria esperar a veure aquesta tendència si es consolida o no. Doncs perdoneu, el retail estaria en torn a un 3,5% aproximadament i amb moltes cauteles perquè nosaltres a Passeig de Gràcia hem venut locals molt rellevants per sota del 3%. Justament perquè és una peça, és un trophy asset, és una cosa molt especial que surtin al mercat i quan surten sempre hi ha inversors que estan disposats a fer aquest esforç addicional i conformar-se amb menys renda, amb menys rendibilitat, pensant que amb el temps s'anirà corregint. També m'agradaria parlar-vos de el que anomenem els fonamentals immobiliaris, és a dir, quan aquests fons arriben a una ciutat i la comencen a analitzar, d'aquesta manera que us explicava, tan pormenoritzada, de manera tan sofisticada, quines variables observa. Bàsicament n'hi ha dues. Una és el que nosaltres en diguem l'absorció, que no és altra cosa que els metres quadrats que es contracten d'oficines o de logística segons el segment que estiguis analitzant, i l'altra variable és la taxa de disponibilitat, és a dir, de tot el parc d'oficines, quin percentatge hi ha disponible. I això també et dona de seguida veus si és un mercat que està sa o no i de si les rendes aniran a l'alça o a la baixa, perquè si hi ha, òbviament, una disponibilitat elevada, doncs el lògic és que es corregeixin a la baixa i el mateix a la inversa. Nosaltres ara estem en un moment de mercat, i ja m'anticipo una miqueta el que us volia explicar de Barcelona, que hi ha una gran contractació, estem amb xifres rècord, si mirem la sèrie històrica dels darrers 10 anys, estem en xifres rècord de contractació tant de metres quadrats d'oficines com de metres quadrats de logística. En el cas de les oficines, perquè Barcelona està esdevenint una mena de hub de les empreses digitals, de les empreses del món tecnològic, i en el cas de la logística, com us explicava, també, que és una altra derivada de la mateixa tendència, les empreses d'e-commerce i també de logística tradicional estan contractant grans metres quadrats, una gran quantitat de metres quadrats de logística. Què ha passat? Això ens ha agafat amb el mercat una mica desprevingut, perquè és difícil que el mercat s'anticipi a la demanda que hi pot haver i les taxes de disponibilitat que tenim a data d'avui a Barcelona són molt baixes. En el cas de la logística us diria que l'àrea colindant a Barcelona està al 0%, 0 i pico %, és a dir, és una disponibilitat tècnica que en diguem nosaltres, que queden retalls o que queda algú que surt perquè se'n va a un altre lloc i llavors en aquell moment hi ha. I en el que seria primera corona estem per sota del 2%. O
O sigui, és preocupant. O sigui, és com molt sa en el sentit de dir, bueno, no hi ha disponibilitat i això vol dir que hi ha molta demanda, però alhora immobiliàriament el que t'està dient això és s'han de fer més naus, perquè la demanda ho està demanant. I l'immobiliari doncs, té la problemàtica de que hi ha d'haver sol i aquest sol doncs, ha d'estar a punt per demanar llicència i tot això és lent. O sigui, la capacitat de reacció és lenta. I en el cas d'oficines, perquè tingueu una idea, si agafem les oficines de tot Catalunya, que bàsicament nosaltres en diguem Barcelona, però Barcelona, per una empresa multinacional, també és Sant Cugat, també és Cornellà, també és Hospitalet, òbviament, també és Viladecans, doncs estem amb una taxa de disponibilitat del 5% aproximadament, que és molt baixa també. És molt baixa, un 5%. Llavors també s'estan posant en marxa projectes d'oficines que, com us comentava, sobretot sortiran. De fet, avui hi ha una peça a la premsa, no sé si l'heu vist, tant a Expansión com a La Vanguardia, recull justament aquest comentari, no? Explica que l'estoc d'oficines, parla només d'oficines, pujarà un 10% al 2021. Justament per el que us deia, ara s'ha detectat la demanda, es posen en marxa els projectes, surten al 2021. I ara hem de veure què passarà el 2021. La meva percepció és que, com a cicle econòmic, és molt probable que estiguem en un moment més fred que l'actual, pel que fa al creixement, però si consolidem aquesta posició d'avantatge competitiva que tenim en relació a atraure les empreses digitals i del món tecnològic i, per altra banda, l'e-commerce continua creixent per una tendència de la pròpia societat, doncs jo prevec que aquests metres quadrats que sortiran s'absorbiran sense majors traumes. Bueno, això seria fins aquí una mica el marc general i ara m'agradaria explicar-vos de què estem parlant, no? Com és el nostre mercat d'inversió immobiliària. A Espanya podríem distingir diverses etapes perquè veieu els volums que, a més, són una mica ciclotímics. Us deia que l'immobiliari està molt subjecte als cicles. Durant l'època del boom immobiliari, que sobretot va ser residencial, però també en el nostre mercat, en aquest mercat més professionalitzat, del 1997 al 2007, vam començar amb un volum de 2.000 milions d'euros. Com a volum d'operació, el nostre mercat era de 2.000 milions d'euros, que és un mercat, comparat amb altres d'Europa, petit, i va acabar aquest període amb 10.000 milions. Quan vam entrar en crisi, aquests 10.000 van anar baixant dràsticament. Cada any ens vam tornar a quedar amb 2.000 i a partir d'aquest darrer cicle en el que encara estem, que es va iniciar la recuperació en el 2014, doncs del 2014 al 2018 va anar creixent paulatinament i també es va situar en 10.000, l'any passat va arribar a 12.000 milions d'euros, que ja és un volum rellevant, i nosaltres preveiem que aquest any estarà entre 10.000 i 12.000. Encara no sabem exactament, perquè també depèn molt del producte que surti en venda. El que passa moltes vegades en un mercat que va bé, justament quan hi ha tanta necessitat de col·locar estalvi, és que qui té l'actiu no el deixa anar. I després també jo us he parlat molt d'aquests fons, d'aquest mercat tan professionalitzat, que ells sí que tenen uns cicles de desinversió perquè també volen disfrutar de la plusvàlua, però el mercat immobiliari encara té molt propietari que el rep en herència i que el vol deixar en herència. O sigui, a Barcelona us en faríeu creus de la quantitat d'immobles que encara són de famílies. I que potser seguiran sent de famílies, no sé per què dic encara, però la realitat és que la manera que tenen de gestionar els actius, aquesta altra tipologia de propietaris, és molt diferent del que us estic explicant. Són altres dinàmiques, són edificis que van de generació en generació fins que nosaltres moltes vegades ens trobem amb aquesta casuística que una finca de sobte acaba sent de 20 cosins, d'edats diferents, de formacions diferents, de necessitats econòmiques diferents, i llavors és quan col·lapsa el sistema i es venen els edificis. I és aquesta la dinàmica que anem observant. Us voldria parlar també, que abans ho he mencionat, d'aquest vehicle d'inversió immobiliària que són les SOCIMIs. No sé si esteu molt habituats o no al que són, jo ho explicaré molt breument.
És una figura que és el mateix que els vehicles que funcionaven a Europa i a Gran Bretanya des de ja feia, i als Estats Units per descomptat, des de feia molts anys, i nosaltres no teníem aquesta figura ben desenvolupada. A Europa són els REITs, i nosaltres havíem tingut com temptatives legislatives, però com no acabaven de ser atractives, no funcionaven, no volaven. Es va fer alguna tentativa i finalment el 2014 es va aprovar una tipologia, es va aprovar legislativament d'una manera que sí que van començar a volar les SOCIMIs. Llavors, les SOCIMIs n'hi ha dos grans grups i també perdoneu-me el trasgruixut. Les que estan en el MAP moltes vegades són gent que té patrimoni o grups que tenen patrimoni que ho han reorganitzat en format SOCIMI, però en realitat el que volen és disfrutar d'una certa eficiència fiscal i d'un ordre, també els obliga a una sèrie de reportings molt exigents, però la seva voluntat no és tant d'obtenir liquiditat en el mercat, i després estan les SOCIMIs que estan moltes d'elles a l'IBEX, que seria el cas de Merlin, de Colonial, totes aquestes grans SOCIMIs, l'AR en el seu moment, que aquestes tenen inversors de referència internacionals, però que un petit estalviador particular que tingui 30.000 euros, que potser abans l'única opció que tenia si volia invertir en immobiliari era comprar-se un pàrquing o dos o esperar a tenir els estalvis per comprar un habitatge, ara pot destinar aquests diners de manera d'inversió indirecta en aquestes SOCIMIs i amb una liquiditat la que et dona la borsa. O sigui, a priori és fantàstic perquè, clar, aquestes SOCIMIs el que tenen són equips gestors molt professionalitzats i, en el fons, conceptualment, el que tens és una petita part de Torre Agbar, que és el cas de Merlin, que té Torre Agbar. Quin és l'inconvenient? Que està subjecte a la borsa, també. No és només el component immobiliari. Llavors, ho deixo aquí, que cadascú ho avaluï com consideri, però el que sí que està clar és que era una anomalia que el nostre mercat no tingués estructurat un vehicle d'inversió com el que us he explicat, quan en canvi a Europa sí que funcionaven, i part d'aquesta recuperació tan ràpida que hem tingut, que van passar només de 2.000 milions d'euros durant la crisi, ja l'any passat tancam 12.000, grans dinamitzadores de que el mercat s'hagi activat són aquestes SOCIMIs que han reunit moltíssima liquiditat i que han vingut al mercat amb ganes de fer coses. I això, la veritat és que ens ha ajudat moltíssim a donar-hi aire. En relació a Catalunya, i que us ho vinculava una miqueta a l'1 d'octubre per la inestabilitat política tan forta que hi va haver. O sigui, imagineu-vos, nosaltres som una empresa que ens dediquem a implantar empreses a Catalunya. Quan comencem a veure, sobretot aquells titulars tan sagnants de es deslocalitzen no sé quantes empreses, el 40% del PIB desapareix, es van arribar a dir moltes tonteries, el que sí que és cert és que es van deslocalitzar fiscal o socialment un gran número d'empreses, però la realitat és, nosaltres en aquell moment no ho sabíem, de fet, nosaltres estem en un mercat que hi ha 4 players que més o menys tenim una quota de mercat similar, ens vam trucar i vam dir, escolteu, el primer que detecti que alguna empresa truca i diu Anna, posa'm en contacte amb els teus companys de Madrid o de València o d'on sigui perquè me'n vaig, i lloga'm l'espai d'oficines que tinc a Barcelona perquè jo estic lligat a un contracte, vam dir, escolta'm, truquem-nos i avisem-nos, perquè això ho hem de saber, ho hem de detectar de seguida. Ni una trucada, ni una. Aquesta és la realitat. No hi ha hagut deslocalitzacions físiques. I ho puc dir absolutament amb el coneixement de que nosaltres tenim controlat l'estoc d'oficines i l'estoc de logística justament perquè són els fonamentals immobiliaris que ens demanen els nostres inversors. O sigui, nosaltres sabem exactament, necessitem saber quina disponibilitat de metres quadrats hi ha i quan es queda disponible un edifici o una planta d'un edifici o mitja planta d'un edifici ho sabem perquè els propietaris ens truquen perquè la tornem a omplir. Llavors, el que voldria explicar-vos és aquesta realitat immobiliària que després també, òbviament, té un impacte molt important en el teixit econòmic perquè entenem que no hi ha hagut tampoc destrucció de llocs de treball.
A Barcelona li ha passat una cosa, a més, que no estava en el guió, que és que no només no hi ha hagut deslocalitzacions físiques, sinó que, curiosament, dic perquè hi havia molta inestabilitat política, en un cert moment han vingut moltes empreses, com us comentava, del món tecnològic. Abans feia menció a Torre Agbar, que en realitat ja no es diu Agbar, és Glòries, en diguem Torre Glòries. Torre Glòries, no sé si us recordeu, havia de ser un hotel, quan va venir la moratòria va haver de ser oficines, havia d'albergar l'Agència Europea del Medicament, l'EMA, no vam guanyar el concurs i el propietari ens va donar un mandat de comercialització exclusiva de l'edifici. 38.000 metres quadrats per omplir-lo de cap i de nou. Doncs us haig de dir que la nostra experiència el que ha sigut és que hem omplert aquest edifici en 12 mesos, que és un temps rècord, o sigui, és molt ràpid, amb empreses 100% del món tecnològic. En va venir una que es va fer molt mediàtica, que el titular va ser Facebook a terra a Barcelona, que no era Facebook, era un proveïdor que treballa per Facebook, i després d'aquesta empresa, que va agafar bastantes plantes de la torre, han anat venint moltes altres empreses també del món digital i tecnològic. Travelperk, etc. Què està passant? Per què venen? El que ens expliquen és diverses qüestions. O sigui, hi ha una qüestió de cost, que és certa, que és que les rendes d'oficines, tot i que estan creixent justament per aquesta disponibilitat d'oficines tan baixa, doncs, òbviament, oferta i demanda, no? Quan hi ha molta demanda i poca oferta creixen, les rendes d'oficines han crescut molt en els darrers 12 mesos, un 10%, però tot i així continuen sent molt competitives en relació a altres ciutats d'Europa. També és cert que el sou d'un programador aquí és més baix que en altres ciutats d'Europa, però no és més baix que a Madrid o que a Portugal. També ho dic perquè no venen aquí només perquè Barcelona és barata. La gràcia de Barcelona són diverses. Primer de tot, que els encanta la ciutat i això és rellevant, és a dir, el que ens va dir CCC, que és aquesta empresa proveïdora de Facebook, és que ells que necessiten que els seus programadors, que el que han de fer és curtocircuitar segons què, han d'estar visualitzant pàgines de Facebook de tota la Unió Europea, amb tots els idiomes de la Unió Europea, necessiten gent que pugui entendre aquestes pàgines. Llavors, han de captar gent d'Alemanya, d'Itàlia, de Suècia, de Belgrad, de tot arreu, de Turquia, de tot arreu. I ells ens diuen que si generen el lloc de treball a Barcelona, d'entrada ja troben una comunitat internacional molt important aquí establerta. Penseu que del cens de l'Ajuntament de Barcelona el 25% ja és de gent nascuda fora d'Espanya. Ja tenim una comunitat internacional molt forta, però és que, a més, quan generen un lloc de treball a Barcelona, els resulta més fàcil atraure un programador que té l'idioma, que té la formació i que està disposat a venir a Barcelona a treballar de manera temporal. 2 anys, 3 anys, 4 anys, el temps que calgui. I aquest atractiu que té la nostra ciutat és un punt molt rellevant. I després també una cosa que s'ha fet molt bé i que és d'iniciativa 100% privada és que l'ecosistema digital a la nostra ciutat està organitzat. Hi ha una associació que es diu Barcelona Tech City que ha organitzat l'ecosistema, que es posen en contacte, que es reben, que organitzen actes, perquè a més l'ecosistema digital li agrada molt relacionar-se entre si, realment són una comunitat molt ben trebada i a Barcelona troben ja aquesta estructura. Què vull dir amb tot això? Doncs a veure, jo sincerament penso que tenim una oportunitat rellevant d'avançar en tant en quant podem atraure una sèrie d'empreses molt interessants que poden generar llocs de treball bons, que al final són oportunitats per a la nostra societat, per a la nostra gent jove, i a mi m'agradaria fer una mica d'exercici d'abstracció, anar-nos en 4 anys enrere, justament quan estàvem a punt de votar a les eleccions anteriors, que no sé si recordeu que la percepció que hi havia és que ens havíem de convertir en Venècia, que els nostres fills acabarien servint cerveses, fent els llits, que el turisme ens menjaria. En 4 anys jo crec que nosaltres, clar, al final tenim una talaia de les empreses que venen a què es dediquen. Els contractes que es firmen d'empreses que es comprometen amb un espai immobiliari per desenvolupar la seva activitat, què fan? I jo us puc dir que realment en aquests 4 anys
és increïble el tom que ha donat la situació i ara el que s'hauria de fer és un altre cop col·laboració públic-privada, una mica l'esprit que us comentava de 22 arroba, de manera que aquí tothom jugui el seu paper i puguem atreure empreses que realment poden generar oportunitats molt millors de les expectatives que teníem fa 4 anys. Si us sembla, ho deixaríem aquí pel que fa a la inversió aquesta més d'usos no residencials i entrem ja de ple amb l'habitatge. Bé, l'habitatge... És que per parlar d'habitatge també has de parlar molt d'aspectes sociològics i de la societat i de la ciutat i de política intentaré no parlar, però és que tot està molt relacionat. No cal que, és a dir, ho sabeu perfectament, que el problema de l'accés a l'habitatge és una de les preocupacions, si no la preocupació més rellevant que té a data d'avui la nostra societat, sobretot a Barcelona, perquè això també ho hem de dir. O sigui, on hi ha realment problemàtica d'accés a l'habitatge és Barcelona, Madrid i algunes ciutats molt específiques que sobretot tenen a veure amb la costa o algunes del nord, però molt concretes, que són mercats petits. Però la problemàtica de veritat és Barcelona i Madrid i colindants. Què podem fer? Perquè la realitat és que un Barcelona, que justament us explicava totes les oportunitats que té, que justament que és una ciutat admirada, és una ciutat que pot atraure talent i que ens sentim tan orgullosos de poder-lo atraure, no serà exitosa si no resolem el problema de l'habitatge. No només pels locals, que moltes vegades ens sentim que Barcelona ja no és per nosaltres, sinó aquest talent que tenim el privilegi de poder captar. Clar, arriben aquí amb el salari de programador d'aquí, perquè clar, també ja tenim la fantasia de que venen els estrangers amb supersalaris, no, tenen els salaris d'aquí. O sigui, la immensa majoria de l'internacional que ve té els nostres salaris, és classe mitjana. Arriben aquí i no es poden pagar un pis de lloguer. I no ho entenen, perquè ells en el seu país sí que ho poden fer. Llavors, el que vull dir amb això és que aquí tenim una problemàtica, sobretot en el mercat de lloguer, molt greu, que només es podrà resoldre si les diferents administracions públiques, que són 3, l'Estat, la Generalitat i els ajuntaments, fan polítiques coordinades i parlen, que fins ara el diàleg ha estat absolutament nul, amb el sector que pot fer aquests habitatges. Perquè la realitat... Ui, que amable. Pues a aquestes hores del dia la veritat és que s'agraeix moltíssim m'asseuré i... Perquè a més ara parlar de l'habitatge com que encara desprens més energia. Doncs ens trobem en aquesta situació molt difícil de resoldre i que el que s'hauria de donar, que és que les administracions parlessin entre si i que parlessin amb la indústria, no s'està produint. També és cert que jo començo a notar, no sé si és perquè estem en període preelectoral, i, òbviament, en parlem molt de l'habitatge, és una qüestió que és la primordial, que és el principal repte que tindran els polítics que surtin de les properes eleccions, s'ha de resoldre. I ja es comença a veure que això d'ignorar el privat, el sector, és una mica absurd, perquè la indústria és la que és. I algú ha de fer aquesta oferta addicional que no hi és, perquè bàsicament la solució no passa tant per posar un cap, és a dir, posar un tope als lloguers. Què passa si poses un tope als lloguers? Doncs sí, que segons qui potser no pagarà aquest punt de més si deixes un mercat lliure, però és que hi haurà molta gent, si no fas més habitatges, el problema és que hi haurà molta gent que es quedarà sense habitatge, és a dir, se n'han de fer més. S'ha d'estructurar, la solució és estructurar un gran parc, o sigui, posar més oferta, un gran parc d'habitatge i molt probablement deixar el mercat lliure sense intervenir, fer un que no sigui tampoc de protecció, sinó que sigui un parc que en podríem dir d'habitatge social, hauríem de categoritzar, hauríem de parlar de 3 tipologies d'habitatge, el protegit, l'habitatge protegit tradicional, de protecció, que això serien per casos d'emergència i per casos de gent que mai podrà accedir a un habitatge, perquè tinguin malalties, perquè tinguin determinades qüestions que l'impossibilitin estar en un mercat lliure.
en l'altre extrem el mercat lliure i enmig s'hauria d'estructurar un mercat suficient d'habitatge social que estés per sota del de mercat. Però, i aquí està la qüestió, aquest parc que jo proposo de fer, jo i molts altres professionals del sector immobiliari, el que veiem és que tècnicament el que té sentit és fer aquest parc en lloguer i per donar accés a la gent jove, a les famílies monoparentals, a la gent amb rendes baixes que li costa accedir al mercat lliure, però, òbviament, revisant les condicions. És que el que ha passat amb l'habitatge de protecció oficial moltes vegades és que gent que en el seu moment els condicionants econòmics els permetien accedir a un habitatge i amb el pas dels anys, com que era un habitatge en propietat, per fortuna han anat prosperant i han deixat aquest habitatge i se n'han anat al mercat lliure. I aquest altre habitatge l'està ocupant altres persones, fora del control del sector públic. Llavors, per això entenem que hauria de ser de lloguer i controlable i en el moment en què, si nosaltres fem una societat que realment la gent pugui prosperar, pugui tirar endavant, doncs que aquest habitatge de lloguer social tingui habitants nous, renovables amb el temps, però que es pugui fer front, sobretot, a aquesta situació i a aquesta dificultat d'accés a l'habitatge. En relació a això conceptualment i en relació a Barcelona, el que també hem de pensar és que anem a un món de ciutats, a un procés d'urbanització molt fort, que el poder dels estats, això ja ho pronostiquen els principals urbanistes de les universitats més rellevants del món, molt probablement el poder polític dels estats anirà a menys i anirà a més el de les ciutats, les grans urbs, ens estem urbanitzant a un nivell molt, molt fort i realment Barcelona, si vol ser competitiva, si vol estar en una lliga, no sé si de primera o de segona divisió, però és a el que hauríem d'aspirar, no a menys, haurem de pensar en una Barcelona travada urbanísticament molt més àmplia de la que tenim a data d'avui depenent de l'Ajuntament. O sigui, i més enllà de l'àrea metropolitana, perquè a data d'avui tenim moltes polítiques d'habitatge, depenent de cada ajuntament, moltes polítiques mediambientals, moltes polítiques de promoció econòmica, moltes polítiques amb un espai molt petit. I això no té lògica. Hauríem de començar a demanar als nostres polítics que treballin en una línia molt més integrada i que entenguin que el problema de l'habitatge no el resoldran treballant ajuntament per ajuntament, sinó que hauran de donar una solució més àmplia, perquè és que si no, no es podrà resoldre. Barcelona, com us deia, encara té 2 bosses de sol molt rellevants, però aquestes bosses de sol s'esgotaran, llavors hem de pensar en un territori més ampli. L'única manera que això funcioni, de resoldre el problema de l'habitatge, de totes maneres, és també resoldre el problema de la mobilitat. És a dir, jo estaré disposada a marxar de l'Eixample, si és que he nascut a l'Eixample, per anar fora de Barcelona, però jo el que vull és estar a plaça Catalunya amb un temps correcte. Llavors, Rodalies és una exigència que va molt lligat amb el problema de l'habitatge, el tram central de la línia 9 també, i en general una política de mobilitat molt més ben travada, perquè com a les altres ciutats del món exitoses, perquè el problema d'accés a l'habitatge passa en totes les ciutats exitoses, no és específic de Barcelona, però sí que hem de tenir unes polítiques molt més enllà i geogràficament un àmbit més gran i lligat a resoldre tots els problemes de mobilitat que tenim a data d'avui. Dit això, que és molt conceptual, però que jo crec que és rellevant que ho comentem, jo ja acabaria aquí i donaria pas a les preguntes, perquè no sé com anem de temps, però em sembla que... Sí? Doncs vinga, som-hi. Moltes gràcies. Gràcies. No sé, bueno, jo vull aclarir que per desgràcia l'Anna no es presenta a les eleccions del 2020. Que quedi clar, no sé que estiguis amb alguna llista, però em sembla que no. No sé qui vol... Ben lluny, ben lluny. No sé qui vol trencar el gel. Jo si no tinc un parell de preguntes, cap aquí. Gràcies per l'exposició. Un dubte en relació al tema de les rendibilitats. Perquè quan parles d'aquestes xifres, m'agradaria saber si són xifres netes o si després, a partir d'aquí, sempre s'ha dit... No et sento a darrere, potser te seques, i és una miqueta més... No
parlar de les rendibilitats que hem vist aquí, de quin tipus de rendibilitat has de parlar? Són rendibilitats brutes, és la manera en la que s'acostuma a parlar sempre, però, òbviament, s'ha de netejar aquesta rendibilitat. Després, l'inversor, a la seva due diligence, ho mira. En els edificis d'oficines, bàsicament, és l'IBI i despeses que hi puguin haver, i si vols calcular un marge, doncs potser ho hauríem de rebaixar un 0,25% aproximadament. I en funció de les tipologies diferents de cada actiu. Perdoneu, no, amb habitatge no ho he dit. Habitatge estaria en torn a un 4%. Tot i que és molt teòric, també, perquè l'habitatge canvia molt en funció de les ciutats i canvia molt en funció de com siguin els contractes i tota una sèrie de condicionants. Moltes vegades es deia que el càlcul de la rendibilitat s'ha fet en base al lloguer, sobre el cost, però després hi ha també l'efecte de la revalorització. No sé si teniu algun càlcul històric d'aquesta revalorització o quina és la teva perspectiva de si aquesta ha arribat a un tope, però que deies encara no, ja recorregut. Hi ha alguna xifra en el xifra global per el que és lloguer més revalorització de xifres amb habitatge? Jo no la tinc, et podria buscar la dada si la tenim, ho podria mirar. De totes maneres, pel que fa a la qüestió de la revalorització, clar, en el moment en el que ens va venir després d'aquest període que comentàvem de boom, que sobretot va ser residencial del 97 al 2007, 10 anys de creixement ininterromput, tothom tenia molt clara aquesta revalorització, hi havia la famosa frase de la pedra mai baixa, i després ja sabem tots què va passar. Hi va haver uns descomptes de preu molt importants, inclús a la ciutat de Barcelona, tot i que Barcelona es va recuperar relativament bé. Tot i així, encara no estem en els valors que es van assolir en el moment de màxima escalfor del cicle anterior. Encara no els hem assolit. Una altra cosa és que s'hagi fet una promoció de superluxe. Mira, nosaltres, per posar-vos un cas concret de la ciutat de Barcelona, perquè el bonic de l'immobiliari és que parles d'un actiu i tots l'identifiquem, l'antiga seu de 4 cases, que està a Passeig de Gràcia, l'antiga seu que baix hi havia una sucursal del Deutsche Bank, aquest edifici el va comprar un fons immobiliari, un value added, per fer un hotel. De fet, estava parlant amb Four Seasons per ficar Four Seasons a dintre. I just en aquell moment, perquè ells penseu que van fer, la seva oferta econòmica va ser una anàlisi de viabilitat impactant ingrés Four Seasons i també tots els costos de fer un Four Seasons. Però justament com que té una clau 13, aquest edifici, es podia fer l'anàlisi de viabilitat amb els 3 usos. Oficines, que era l'ús actual d'aquell moment, habitatge i hotel. I l'ús que donava maximització de valor era hotel, si portaves un hotel d'aquest nivell, òbviament, que aquestes cadenes el que busquen és justament aquesta tipologia d'ubicació i un determinat volum, perquè com que donen molts serveis, necessiten també que hi hagin espais comuns i tal. O sigui, era una mica l'edifici per Four Seasons, no? Que a mi em fa molta gràcia després quan es va dir no, però aniran a Hospitalet i ja en trobaran... No. O sigui, aquestes cadenes de luxe volen estar a Barcelona i no a qualsevol lloc de Barcelona, ni a qualsevol edifici, sinó no és tan senzill trobar-los una ubicació. En aquell moment va arribar la moratòria i no van poder fer l'hotel i el que han fet és un projecte d'habitatge. I me n'he anat una mica per les branques perquè nosaltres, des de Sàvils, però no des d'aquí, sinó els nostres companys de Londres, estan comercialitzant aquest edifici com a habitatge. Això, qui s'ho quedarà? Doncs multimilionaris. Dubto que cap local pugui comprar un pis en aquest immoble. Tindrà serveis del Mandarin i tota una sèrie de serveis addicionals que és una oferta que fins ara no hi havia a Barcelona. O sigui, fixeu-vos que a nosaltres no ens deixen, o sigui, els locals d'aquí de la mateixa empresa no ens deixen comercialitzar l'edifici perquè ja saben que no podem portar ningú que pugui. És així, o sigui, ells tenen la seva cartera de gent rica que compra habitatge pel món, que tenen diversos habitatges pel món, i clar, sincerament, com a reflexió, que aquí també ens en podríem fer molt, no? Mira, ens hem perdut un Four Seasons
i tenim això altre, que aportarà molt poc valor a la ciutat. Aquesta és la realitat. Tornant a això, perdona'm, a la revalorització que deies, clar, el que sí que ha passat és que com la indústria s'ha sofisticat, en aquests anys, hi ha algunes peces que sí que són de preus que no havíem vist abans, però perquè el que s'ofereix és molt diferent. Ara, el clàssic habitatge a l'Eixample, a la zona alta, al Poblenou, a Nou Barris, encara, en termes generals, no ha assolit els valors que havia tingut en el moment més àlgid. Això com a terme general, perquè fa la revalorització. I gràcies per la pregunta. Els cicles en real estate, quan duren? O és que varia massa en els cicles com per treure una conclusió? Mira, sí, perdona, hi ha més preguntes? Sí. En quin punt del cicle estem? Empresarial de Catalunya, que tinc d'investigació. Ciutats com Badalona, com veus per invertir a nivell d'habitatge? Vale, hem anat de lo macro a lo micro. Vale. La segona, això d'aquesta sessió no ha valgut la pena. A veure, la primera. El que és el mercat que hem parlat al principi, d'oficines i de logística, la contractació de metres quadrats està íntimament correlacionat amb el PIB. Perquè, clar, qui contracta aquests metres quadrats són la multitud d'empreses que es volen implantar en un territori o que es volen moure. I això es congela immediatament a la que hi ha un cicle baix. O sigui, aquesta contractació de 400.000 metres quadrats d'oficines que vam tenir l'any passat i que aquest any tindrem 400.000 o més, és probable que tornem a fer un rècord i que diguem, de la sèrie històrica, els darrers 11 anys, rècord. És perquè realment l'economia continua anant bé i a més estem atraient empreses que venen de fora, que això és el que deia que no estava en el guió. Ara, si entréssim en una crisi, doncs podríem baixar dràsticament a 250, 275.000 metres quadrats, o sigui, la rebaixa és bastant substancial. Perquè les empreses, encara que, imagina't, d'entrada el que passa és que són relocalitzacions, no és contractació, no és absorció positiva, sinó són relocalitzacions i de vegades és per anar a un lloc que es paga menys i que amb menys metres quadrats. Però és que hi ha empreses que ni tan sols fan això perquè l'esforç de moure's també implica un cost addicional de fer les obres, de tota una sèrie de qüestions, que és que tampoc ho fan. O sigui, ens costa molt moure-ho. La segona pregunta, com molt bé apuntava el Lluís, la realitat és que saber en quin punt del cicle estàs és absolutament màgic. Tothom vol comprar en el moment més baix del cicle. I el que no volen fer és comprar, d'entrada, no vols comprar en el moment més àlgid. Nosaltres ara venim d'uns anys que ha anat creixent paulatinament el preu dels pisos, d'una manera en el de lloguer molt dràstica, però en el de compra-venda no dràstica. Han sigut uns creixements bastant raonables. I si tu ara em diguessis l'any que ve què passarà, jo sincerament crec que encara ens queden 1 o 2 anys de creixement, però són creixements moderats. No, és a dir, si tu estàs pensant en casa teva, i ara ja entrem a la tercera pregunta a Badalona, sí, disculpa'm la broma, que no sé si és per tu ni... Però el que et volia dir, i ara entrarem a Rodalies de Barcelona, és que si tu estàs pensant en casa teva i ja l'has localitzat, compra-la. Perquè el paràmetre d'inversió és totalment diferent. Ara, el que sí has de saber, òbviament, és més o menys què passarà l'any que ve. L'any que ve, o estabilitat o creixerà una mica. Això és el que nosaltres estem veient. I el mateix per d'aquí 2 anys. A partir del tercer any ja no se sap, la veritat és aquesta. Colindants Barcelona, i en concret Badalona. Jo aconsellaria una inversió, però sense cap mena de dubte. Justament per el que us deia, és a dir, és que Barcelona s'acabarà assimilant en una gran Barcelona. El problema és que políticament no s'està impulsant,
Però les societats, al final, acaben també fent... Perquè la màgia de les ciutats, a diferència dels estats i dels que ho volen ser, és que les ciutats no tenen fronteres, és a dir, poden anar... Ara, tenim un problema perquè tenim un regne de taifes aquí de molts ajuntaments que tots volen fer les seves pròpies polítiques, no volen cedir poder, i l'àrea metropolitana, quan es reuneix, és al·lucinant, però no volen que mani a Barcelona. És com dir, no, tenim el Messi, però no volem que jugui. Per què? Doncs perquè és molt bo. Bueno, estem en una situació una mica així. Llavors, és difícil que s'organitzi políticament. Però, dit això, jo sí que crec que acabarà passant això. Ara, ens han de resoldre Rodalies, això és fonamental. La mobilitat, jo crec que hauria de ser la nostra principal reivindicació com a societat. Expliques també que hem de trecar una mica. Que va. Pots comparar una mica el mercat de Madrid amb el mercat de Barcelona? Els diferents segments. A veure, d'entrada Madrid té un tamany molt més gran que nosaltres, és més del doble al mercat d'oficines. Madrid té la sort de que els usuaris són, o sigui, la moda aritmètica contracten més metres quadrats que nosaltres. O sigui, són les grans... Sí. Ara, us diré que quan parlem amb Blackstone, quan parlem amb DECA, quan parlem amb aquests grans fons, sempre, indefectiblement, malgrat que nosaltres som un mercat molt més petit, sempre ens diuen busquem operacions Barcelona i Madrid. Sempre. Mai s'han deixat Barcelona, mai. Una cosa que no he comentat, perdoneu, de la inestabilitat política és que sí que és cert que es van seguir contractant metres quadrats d'oficines i que no hi va haver deslocalització, però el mercat d'inversió va estar congelat diversos mesos. En concret, perquè va ser matemàtic, es va estar congelat. Congelat vol dir que es va fer una operació, que és molt fort, només, des de l'1 d'octubre fins al 30 de juny del 2018. Blackstone, que és com el líder, va comprar la seu de Planeta a finals de juny i la va comprar a una rendibilitat molt baixa, va donar el senyal al mercat, perquè clar, el que hagués pogut passar és que ens convertíssim en un mercat d'oportunitat. Com que hi ha inestabilitat, descompte de preus. I tenim la tipologia d'aquests fons que no són tan interessants, no? Que el que venen és aprofitar-se d'una tessitura que no és favorable. Blackstone va donar el missatge de Barcelona és un lloc per invertir i sense descompte de preu, perquè va comprar l'edifici de Planeta a una rendibilitat una mica inferior a un 4%, que és excepcional. I, a més, s'hi ha de posar un CAPEX, s'hi ha de posar una adequació de l'immoble que està clarament antiquat, d'instal·lacions, a més, llicència d'un únic usuari i ara haurà de ser multiusuari, o sigui, s'han de fer coses, està donant un missatge molt bo. I darrere d'ell, perquè el nostre mercat també té una mica això, l'efecte... Sí, correcte, sí. La resta de fons es van tirar en planxa i tant és així que el segon semestre del 2018 va ser el període de 6 mesos en el que s'han registrat més operacions immobiliàries a Catalunya de tota la història, perquè s'estava recuperant el temps perdut. I l'any va quedar bastant equilibrat, bastant bé. O sigui, la xifra és bastant bona. I tornant a Madrid, perdona que me n'he anat, o sigui, les diferències bàsiques serien el tamany, serien la tipologia també d'usuaris, perquè ells aquest fenomen de la indústria tecnològica no la tenen, però en canvi tenen tota la indústria financera, tenen un munt d'indústries molt fortes que estan establertes allà i que donen molta profunditat i molta seguretat en el mercat, però és cert que les dues ciutats, el nivell de percepció de lo atractives que són per invertir, estan al mateix nivell. Estan al mateix nivell. Si podia comentar una miqueta com veu vostè el mercat financer a l'hora d'oferir finançament en el petit i mitjà inversor en aquests moments, si pot ser una miqueta els propers 2 anys. I després també un comentari molt breu en relació a la pregunta que és sobre Madrid. Jo crec que potser hauríem de començar a mirar el món una miqueta més gran, penjar un mapa mundi de la paret de casa, perquè el món és molt gran i aquesta obsessió en ser una mena com de satèl·lit de Madrid no crec que sigui gaire positiva. Jo, per exemple, al febrer em vaig comprar un apartament a Manchester i n'estic molt content. Però tinc per exemple... No, és normal, no? Però encara tinc uns quants amics i clients que encara tenen aquesta tendència una mica a entrar-se a aquest malic imposat que ens hauríem d'anar una mica
miqueta traient de sobre gradualment. Gràcies. A veure, finançament. La realitat és que nosaltres el que estem veient és, nosaltres sobretot el que tenim més controlat són la tipologia d'inversions que nosaltres assessorem, i el que veiem és que hi ha finançament per l'immobiliari, sí, però amb uns trams que en absolut són els que hi havia en el seu moment i que algunes tipologies d'inversió no volen finançar-les. Per exemple, finançament de sòl és molt complicat que te'l financin, ara la construcció sí, o el finançament de sòl el tindràs si tu ets un promotor amb un track record acreditat i ja tens una solvència acreditada amb el banc, doncs et finançaran un tram baix. Però la conclusió una mica seria que el fet que el finançament no hagi impulsat l'immobiliari tant com en l'època precedent, que l'immobiliari es va embogir justament perquè hi havia els bancs que estaven injectant-lo, drogant-lo de liquiditat, de finançament, què ha passat justament? No ens ha afectat pel que fa al volum d'inversió, perquè hi havia molta liquiditat al món amb ganes d'invertir en immobiliari. I moltes vegades inclús hem arribat a veure operacions de grups que volien rematar l'operació ràpid, tenien l'equity, han fet l'operació i després han finançat amb calma per millorar la TIR. Però que el finançament, sí que hi ha alguns grups que és imprescindible, però ens n'hem trobat amb molts d'altres que no necessàriament. O sigui, aquesta seria una miqueta la conclusió. Saber la teva opinió. Com està impactant aquests grans grups que ens parles, tot el tema de la inseguretat jurídica que estem vivint, tant amb els temes dels hotels, amb els temes dels 30% de les moratòries, el tema que ara ocupa amb el tema del mercat, ho has mencionat, i entendre si específicament aquest punt d'ocupar el mercat, i a més amb l'eina que he començat a fer absolutament, o sigui, amb una diferència de 20 metres quadrats, el preu et baixa de 16 a 11, 20 metres quadrats. Si creus que pot acabar realment sent, o si es tombarà en el Suprem. A veure, hi ha una cosa que els polítics no se n'adonen i és que quan hi ha aquesta mena d'escenari que has descrit també, la tipologia de diner que et ve és el diner que no ens interessa que vingui, perquè és el que se sent còmode amb aquesta incertesa, perquè en vol treure profit, perquè sap que el diner tranquil es retira. Llavors, a data d'avui, el diner tranquil no s'ha retirat encara. Però clar, si seguim canviant les regles de joc, si seguim amb aquesta situació de capar la rendibilitat, si seguim amb aquesta situació de no posar solucions de veritat, perquè, per exemple, no ho hem comentat, però aquesta obligatorietat de destinar un 30% de les noves promocions i de les rehabilitacions a habitatge protegit és una mesura que, clar, òbviament, la premsa la va celebrar i, en general, va ser abraçada per la societat perquè sona molt bé, però la realitat és que no resoldrà el problema. No el resoldrà, perquè en el millor dels casos estem parlant que es posaran en el mercat d'habitatge protegit 100-150 habitatges l'any, que això és poquíssim, perquè estem parlant d'una demanda a Barcelona de 12.000 habitatges. O sigui, és que és posar un pedaç i no es va realment a la profunditat del problema. Però per no anar-me'n i respondre a la teva pregunta, jo realment penso que és que en el cas de Barcelona la demanda que hi ha d'habitatge és tan real que el mercat al final s'acabarà adequant. O sigui, si estigués un polític davant no ho diria, però acabarem adequant-nos. Aquesta és la situació. I el promotor encara no sap físicament com fer aquest 30%. Encara no sap com fer-lo, perquè el que passarà molt probablement és que el farà amb les mateixes qualitats, però que llavors, com que aquest 30% no el podrà vendre a preu de mercat, pujarà el resta 70%. S'ha de veure això com es fa. Però en qualsevol cas, el gran drama és que no resol el problema. Però realment jo penso que s'hauria de sacsejar molt més l'arbre com perquè ens convertíssim en un mercat que només vingués el diner oportunístic. La realitat és aquesta, perquè n'hem passat de molt grosses. I aquí hem resistit, però clar, la gran pregunta és
fins quan, fins on i quin és el punt en el que pot col·lapsar tot, no? Sí, tenim temps per dues últimes preguntes. Què tal? Bona tarda. Enfocada al tema d'inversió immobiliària sobre l'escassetat de producte. No? O sigui, amb tants grans jugadors que han fet tantes inversions, quin és el moment actual, si es troba el producte al mercat i si és el que volen aquests grans grups d'inversió. I l'altre seria una mica quin és el paper d'empreses com la vostra en el tema de la intermediació d'aquestes inversions, si hi ha mercat més enllà de vosaltres o si totes les operacions més o menys passen per aquests 4 grans players que estan al mercat. Interessant, molt interessant. Mira, l'escassetat de producte és un problema que nosaltres hem tingut històricament. Sempre, el nostre mercat ha tingut històricament. És a dir, és un mercat atractiu i sempre hem tingut gent que ha volgut entrar. Però el nostre problema és que venien amb els diners i no sabíem què oferir-los. Amb el que els nostres equips, tot sovint, s'han dedicat molt més a veure's amb els propietaris i a intentar... Nosaltres, això és una cosa que la fem molt, no? De dir, bueno, ja sé que tu no vols vendre, però em deixes portar-te una oferta d'un grup solvent que estarà una mica per sobre de mercat. O sigui, és una mica aquesta mena de tasca. En aquest moment actual passa una cosa que és positiva, que és que les socimis que van començar a invertir el 2014 ja han complert moltes el cicle d'algun dels seus actius, que són aproximadament 5 anys. I ja voldran desinvertir justament per disfrutar del negoci immobiliari, que és la plusvàlua. A més, el moment de mercat és bo, i el moment de mercat és bo 1 o 2 anys, però el 3 ja no ho sé. Amb la qual cosa, ara, molts d'aquests grups més professionalitzats voldran sortir, però no sortir perquè vulguin abandonar Barcelona, sinó perquè troben que és el moment adequat per vendre. Ja han complert el cicle, ja tenen la inversió madura i continua havent-hi molta demanda. És a dir, jo pronostico per aquest any que ens anirà bé a nivell de creuar operacions. El nostre paper, que és molt interessant i t'agraeixo molt la pregunta. Mira, us poso exemples de coses concretes que nosaltres estem fent en el mercat d'inversió, perquè per mi el valor rellevant nostre de cara a la societat és portar empreses de fora, que ens dediquem a això, portar empreses de fora i també empreses d'aquí, també relocalitzar-les en funció de si volen canviar d'ubicació, necessiten menys metres o més metres. Però, per exemple, AXA té un portfoli d'edificis, dic d'operacions que han sortit a premsa i que no estic traicionant els meus clients. Té un portfoli d'edificis que la Generalitat està com a arrendatari i ara ha decidit vendre un paquet d'edificis. Doncs per vendre aquest paquet d'edificis, l'equip d'AXA, que està aquí a Espanya, aquesta asseguradora francesa que té moltíssims diners per invertir en immobiliari, podria fer-ho l'equip directament, perquè ells més o menys ja saben quins són els inversors. Però, clar, el professional és donar-ho a un grup d'experts immobiliaris que es coneixen molt bé el mercat, que saben a l'univers d'inversors quin perfil li podrà encaixar aquesta tipologia de producte. Nosaltres fem la due diligence, la vendors due diligence a nivell tècnic, també, nosaltres tenim un equip tècnic. A la sala hi ha una persona del nostre equip que potser m'ajudaria, que és el Lucas, que ell ho sap perquè participa de tot això, que nosaltres fem una tasca molt sofisticada de preparar tota la documentació de tota mena per tal que quan sortim al mercat a presentar l'operació, aquí la gràcia es tracta de que l'eventual comprador, quan estigui fent la seva due diligence o el seu anàlisi de l'actiu, no descobreixi res que tu no li has posat damunt la taula, perquè tu li presentes un preu i li dius, hi ha tot això, perquè totes les operacions immobiliàries tenen problemes. Algunes hi ha edificis que la llicència no està bé, d'altres el cadastre està registrat menys metres, d'altres s'ha de fer un CAPEX, s'han de canviar instal·lacions, d'altres hi ha problemes a nivell freàtic, però tot això ho has d'averiguar, ho has de posar damunt de la taula i si treballem pel venedor, la nostra obligació és aconseguir generar concurrència, que el mercat sàpiga que ens estem veient amb diversos ofertants, possibles ofertants, i aconseguir l'oferta més elevada. I això requereix tota una sèrie d'art, diguem-ne així, i de coneixement, que és tant tècnic com de mercat, que nosaltres tenim equips multidisciplinars que ho fem. Empreses de la nostra tipologia, com us deia, n'hi ha més o menys
són quatre, bàsicament, que són firmes multinacionals que estan en tots els territoris i en aquestes estem. És un mercat molt similar a les firmes d'auditoria, que també són 4 i que també es barallen pels mateixos clients. Una miqueta és aquesta, el nostre mercat és aquest, és un mercat molt estret, que també té barreres d'entrada altes, però que nosaltres realment estem contents perquè pensem que quan ens contracten, hi ha molts propietaris també que venen directament, però nosaltres creiem que amb la nostra intervenció aconsegueixen maximitzar el valor, justament perquè fem aquesta tasca de generar concurrència. Última pregunta, curta, i ja, si voleu, sortim aquí fora y continuem fora. Vale. Yo tengo una pregunta respecto al acceso a la vivienda y la actual financiación. Me gustaría que comentaras un poco tu visión acerca de la reforma del Euribor, cómo puede afectar a los inversores que ya están hipotecados o los que estén pensando en hipotecarse de aquí o al año que viene, etc. Pues mira, sinceramente, como no es nuestro campo de análisis, lo que es la inversión residencial de esta tipología, no te sabría hacer un análisis de cómo puede impactar. Lo lamento, de verdad te lo digo, porque no lo estamos viviendo, no estamos respirando. O sea, imagínate si es corta la respuesta que no hemos acabado. No, Laura, jo espero respirar. Bueno, espero que hagi estat una sessió productiva. Ara, com sabeu, tenim una mica de piscolabis i de copa de cava per qui vulgui abordar l'Anna i acabar de fer preguntes. I agrair-vos la vostra assistència i a l'Anna especialment per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies per les preguntes. Gràcies.